Hola, què tal, policies en progrés? Avui farem competències i àmbit d'actuació. Preneu-vos-ho com un audiollibre, ja sabeu que acostumo a anotar cosetes, certes pinzellades, si tinc algun error o alguna cosa, ho acostumo a anotar a l'edició del vídeo. I com bé sabeu, sóc un altre opositor a Guàrdia Urbana, policies locals, i segurament m'endinsi a Mossos d'Esquadra perquè el que veig és que primer has d'entrar a un cos de policia per després intentar accedir a un concurs oposició. També intentaré interinatges. Bueno, he fet tot tipus d'apunts, tot tipus d'històries, he fet una pàgina web perquè, bueno, sempre fer a mi la mateixa cosa em resulta avorrit i ara, com bé veieu, des dels últims 18 vídeos que vaig fer, o primers 18 vídeos que vaig fer, ara estic fent això i mentre edito també m'escolto a mi mateix. Així que res més. Porto un minut d'introducció i començo. A veure, article 104 de la Constitució espanyola. Recordem que ja el vam fer al tema anterior, que està aquí, el 104 de la Constitució espanyola, que parla de les forces i cossos de seguretat de l'Estat. També ho vam fer al temari de la Constitució espanyola, això, ¿vale? Article 104. Les forces i cossos de seguretat, sota la dependència del govern, tindran per missió protegir el lliure exercici dels drets i de les llibertats i garantir la seguretat ciutadana. L'apartat 2. Una llei orgànica en determinarà les funcions, els principis bàsics d'actuació i els estatuts. Això, com bé sabem, i vam comentar l'altre dia, o sigui, ahir, el vídeo d'ahir, és la llei orgànica 286. Ara, després d'aquesta breu introducció, parlarem de les competències. Bueno, l'article 11, que és bàsicament una còpia de l'article 104 de la Constitució espanyola. Article 12 ens parla sobre les competències de Cos Nacional de Policia i Cos dels Guàrdies Civils. Anem a parlar de competències de Cos Nacional de Policia. Us pot sortir això, o competències de Guàrdia Civil, o competència de Mossos d'Esquadra, o competències de Guàrdia Urbana. Com us pot sortir, ho donem. Competències del Cos Nacional de Policia. Els policies nacionals fan l'expedició dels DNIs i passaports, control d'entrada i sortida del territori nacional d'espanyols i estrangers, com bé podria ser a Guaire, a l'aeroport del Prat. Immigració, vigilància en matèria de joc, en aquest cas a Catalunya ho fan Mossos d'Esquadra. Investigació de la droga, col·laborar i prestar auxili a policies d'altres països, i controls de les entitats i serveis privats de seguretat. Per exemple, aquí a Catalunya és el cos de Mossos d'Esquadra. Hi ha una empresa de seguretat que es diu Seven Ponent. Està entre Catalunya i Aragó, es fan serveis a Aragó. Llavors tenen dues inspeccions, la del Cos Nacional de Policia i la del Cos de Mossos d'Esquadra. Després, Guàrdia Civil, que controla totes les armes i els explosius, passen per la Guàrdia Civil. Actuacions encaminades a perseguir el contraban, el trànsit. Hi ha un youtuber, per exemple, i ara us quedarà molt a la ment. Hi ha un youtuber de motos que diu sempre saludos a la Guàrdia Civil, per quan va més ràpid de lo normal. Es diu Majes en moto. I per què diu saludos a la Guàrdia Civil? Perquè són els qui s'ocupen del trànsit. No? Ara ja no ho diu tant, ara és molt més moderat el Majes, perquè també ha agafat una repercussió molt gran social. En aquest cas, a Catalunya ho fa el Cos de Mossos d'Esquadra. Després, i sobre vigilància de trànsit, també, a veure, s'ha de tenir cuidado. De fet, fa no res un apunt molt ràpid, van detenir a un youtuber, a un tal Vicesat, perquè va agafar un Lamborghini, un youtuber que té milions de subscriptors, i el va ficar a 230, si no m'equivoco, i la policia l'ha detingut. Després, custòdia de costes, fronteres, aeroports, qualsevol d'índole relacionada amb la naturalesa, en aquest cas a Catalunya ho fan els agents rurals, i conducció de presos i detinguts, que en aquest cas a Catalunya
també ho fan els Mossos d'Esquadra. Després, article 38, competències que les policies autonòmiques poden exercir. Hi ha 3 tipus: pròpies, és a dir, exclusives, competències de col·laboració i de prestació simultània indiferenciada. De funcions pròpies, vetllar pel compliment de les disposicions i ordres singulars dictades pels òrgans de la comunitat autònoma. I la vigilància, protecció dels òrgans, edificis, establiments, dependències de la comunitat autònoma. Vindria a ser la Generalitat, els edificis propis. En col·laboració, vetllar pel compliment de les lleis, participar en funcions de policia judicial i vigilar els espais públics, protegir les manifestacions i mantenir l'ordre en les grans concentracions humanes. I de prestació simultània i indiferenciada, cooperació dels conflictes privats. La prestació d'auxili en casos d'accident, catàstrofe o calamitat pública. I qualsevol altra d'índole relacionada amb la naturalesa. Ara anem a parlar, això ha pogut sortir alguna oposició, que la pregunta vindria a ser una en plan de quin títol, perquè aquí no ho tinc ficat, quin títol parla de les policies locals, guàrdies urbanes, a la llei orgànica 286. Pues el títol que parla de la policia local i guàrdies urbanes és el títol 5 dels articles 51 al 54. S'ha de saber, ¿vale? Llavors, vamos allá. Títol 5, article 53. Què poden fer les policies locals? Protegir les autoritats de les corporacions locals, vigilància i custòdia dels seus edificis, o sigui, els ajuntaments, ordenar i senyalitzar i dirigir el trànsit dins del nucli urbà, o sigui, trànsit fora del nucli urbà, majoria de casos, Mossos. El tema 4, que, crec que està a la llei... Veurem que els guàrdies urbans podran excepcionalment fer accions fora del seu terme municipal, però molt puntualment. Ordenar, senyalitzar i dirigir el trànsit en el nucli urbà, instruir els atestats per accidents de circulació dintre del nucli urbà, de policia administrativa en quant a ordenances, bàndols i altres disposicions municipals. Les ordenances bans vindrien a ser el que ordena cada ajuntament que es faci. Participar en les funcions de policia judicial. Per tant, a la pregunta, a mi em va sortir aquesta pregunta: la policia local pot participar en funcions de policia judicial? Jo vaig respondre que sí. La prestació d'auxili en casos d'accident, catàstrofe o calamitat pública, efectuar diligències de prevenció i quantes actuacions tendeixin a evitar la comissió d'actes delictius en el marc de col·laboració establert en les juntes de seguretat, vigilar els espais públics i col·laborar amb les forces i cossos de seguretat de l'Estat, cooperar en la resolució de conflictes privats, siguin exercits per això, i les actuacions en els... I aquestes actuacions d'aquí, d'efectuar diligències de prevenció, i... La A no hauria de ser alguna altra, ho apuntaré. Bàsicament que hi ha actuacions que els policies locals han d'informar a les altres forces i cossos de seguretat. Anem a passar una mica. És una pinzellada molt ràpida. La DAU 1994. Només vull que us quedeu amb una cosa. La DAU 1994 és la llei, la mare dels ous dels Mossos. Nosaltres, en aquest cas, com el vídeo està més enfocat a Guàrdia Urbana,
aquí no ho donarem. Tot i així, és molt important tot el que hem fet cara a Mossos, també. Per tant, tot això que hem comentat en aquest vídeo surt a Mossos. Per tant, si ets un mosso i estàs veient aquest vídeo, t'anirà molt bé. Vale? Llavors, recordem una mica les funcions de la llei 10.1994 del cos de Mossos d'Esquadra i ja està. No entraré aquí, ¿vale? Funcions, només saber les funcions, és que és molt de sentit comú, exacte. Funcions de policia de seguretat ciutadana, funcions de policia administrativa, funcions de policia judicial. Si us ho voleu llegir, ho podeu llegir, jo no entraré molt a dins. Funcions d'intervenció. Aquí, igual que a la Guàrdia Urbana, aquí jo vull remarcar, sí que entraré aquí dins, jo vull remarcar que quan hi ha un conflicte privat, nosaltres podem actuar només si som requerits. O sigui, si ens ha trucat alguna persona, si ens han avisat. Bàsicament és important saber això cara als conflictes privats, ¿vale? I després funció de cooperació i col·laboració amb les entitats locals, o sigui, donar suport a la policia local. És molt bàsic. Si voleu fer una llegida, no estareu ni 2 minuts, ni 1 minut fent la llegida de les funcions dels Mossos d'Esquadra. Si esteu fent les oposicions a Mossos d'Esquadra, sí que és importantíssim aquest article 12 i tenir tot això present, ¿vale? I res més. Com sempre, molts ànims, molta força, una abraçada.